Hola, soc la Clara Massons i soc organitzadora professional. Anem a veure què ens pregunten. En primer lloc, on guardar els treballs manuals dels nens? Durant el curs, que els nens van produint treballs manuals i ens els van portant a casa, no? Els anirem guardant en una carpeta. Si no hi caben perquè són unes figuretes o així, els posarem en una capsa. Cada fill tindrà la seva carpeta i la seva capsa. I el que farem és que a final de curs o al setembre buidarem la carpeta i ens quedarem amb els dibuixos o treballs que més ens agraden, els que ens ultraencantin, perquè si no, no hi cabrem a casa. Si volem estalviar més espai, el que podem fer és fer-los una foto i guardar-ho en una carpeta de l'ordinador. I aquesta és la manera també, perquè queden molts anys fins als 18 que facin expressió plàstica i després els seus dibuixets que ens vulguin regalar, i hem de plantejar quantes coses realment volem guardar i quantes coses les podem suprimir. Quan just ens ho acaben de regalar fa molta pena pensar que ho llançaràs, però després, quan passa una miqueta el temps, agafes distància i és més fàcil. L'historial mèdic, segona pregunta. Jo sempre animo a llançar de tot, però l'historial mèdic no s'ha de llançar. No s'ha de llançar. És la nostra vida i ho hem de guardar sempre. Les radiografies les guardarem totes juntes, endreçades cronològicament. Els informes impresos els posarem en un carpesar, també endreçats cronològicament. I els informes en digital els posarem en una carpeta a l'ordinador, que serà la nostra carpeta de salut. Cada membre de la família tindrà la seva carpeta i estarà endreçada en subcarpetes amb els anys corresponents. I també pregunten, en tercer lloc, si cal endreçar el correu electrònic. Evidentment, cal endreçar-ho tot. Com ho farem? Hi ha molta gent que li agraden les carpetes i posar-ho en carpetes. Si tenim un cercador, el correu electrònic, és més fàcil fer servir el cercador, perquè entre les carpetes se'ns poden perdre els correus i després també és una mica un garbuix decidir a quina carpeta va cada correu, després no els trobem. O sigui, jo recomano passar de les carpetes i fer servir sempre el cercador. Com ho mantenim endreçat? Doncs esborrant correus cada any, per exemple, les notificacions o les promocions. Aquestes poden esborrar sense problemes. Guardem un munt de correus que no consultarem mai més. I, finalment, un altre consell és que cal dur el correu al dia. És a dir, és molt estressant, encara que no ens n'adonem, però per dintre va aquest estrès, veure que a la safata d'entrada tenim 25, 50, o hi ha gent que en té més de 1.000, correus per llegir, per contestar. De manera que intentarem portar la carpeta de correus al dia. Una altra manera és desubscrivint-nos de subscripcions absurdes que ja no ens interessen. I així reduirem el volum de correu.